L'esclerosi múltiple és una malaltia inflamatòria desmilitzant del sistema nerviós central. Això significa que hi ha una inflamació que afecta la mielina. La mielina és l'envoltori de les fibres nervioses que connecten diferents àrees del sistema nerviós, que són àrees del cervell, de la mèdula o del nervi òptic. Aquesta és una malaltia que afecta bàsicament a gent jove. Tenim un pic de debut de la malaltia al voltant dels 25-30 anys. Després hi ha un altre pic més petit, que seria al voltant dels 40-45 anys. La forma més freqüent és la que diem esclerosi múltiple recurrent remitent. Això significa que el malalt té aquesta inflamació, li dona uns símptomes, aquests símptomes van progressant en qüestió de dies, després s'estabilitzen i a partir de cert moment comencen a anar recuperant les alteracions neurològiques que tenen fins que es restableix completament. A vegades necessitem donar-li un tractament perquè aquesta recuperació sigui completa. Al cap d'un temps, poden ser mesos, anys, el malalt torna a tenir una altra vegada un altre episodi inflamatori, que pot ser el mateix o pot ser amb característiques diferents. Hi ha un percentatge de malalts, al voltant d'un sobre 10 casos de malalts, que tenen una malaltia que diem progressiva. Tenen uns símptomes, aquests símptomes normalment solen ser un trastorn de la marxa, de la deambulació, que lentament però progressivament van empitjorant al llarg del temps. Aquests malalts no tenen aquests episodis de disfunció neurològica o brots. La causa de la malaltia és desconeguda. Pensem que és una malaltia autoimmune en el que el sistema immune, que és el sistema de defensa, ataca una part del nostre cos perquè la troba que és estranya, que no és propi. En aquest cas el que ataca és la mielina. Disposem de tres tipus de teràpies. Un tractament que va dirigit a tractar el brot, és a dir, l'episodi aquest inflamatori. Un altre tipus de tractament que és per disminuir aquesta activitat inflamatòria que es va tenint al llarg del curs de la malaltia, que són els medicaments que diem fàrmacs modificadors del curs de la malaltia, i finalment tractaments encaminats a tractar els símptomes. Quan a una persona amb esclerosi múltiple se li aconsella seguir un tractament modificador del curs de la malaltia, és molt important que entengui que s'ho ha d'administrar encara que estigui totalment asimptomàtic, perquè l'objectiu d'aquests fàrmacs no és alleujar símptomes, sinó que és prevenir l'aparició d'episodis nous. No qualsevol tractament serà l'idoni per qualsevol malalt. Hem de pensar quin tipus de malaltia té aquesta persona, perquè hem de pensar que hi ha malalts que tenen una malaltia relativament benigna i segons aquesta malaltia, posar-li un tractament que sigui molt efectiu pot tenir conseqüències, perquè pot tenir efectes secundaris. Això es fa que sempre davant d'un malalt hem de mirar el balanç risc-benefici. Hi haurà malalts que tenen una malaltia agressiva i que li posarem un tractament d'aquests que són més efectius, però que poden tenir efectes secundaris importants. En aquest cas, el risc de la malaltia serà superior al risc dels efectes secundaris d'aquest tractament. A vegades el malalt ens demana per què no em posa, doctor, aquest tractament. I nosaltres hem de pensar de quin malalt estem davant per poder prendre aquesta decisió la més encertada possible que li doni el major benefici amb els menys riscos possibles. Sobretot és molt recomanable practicar de forma regular algun exercici amb què la persona es trobi a gust. Tenir una bona forma física ens permetrà combatre símptomes que puguin aparèixer com la fatiga, l'espasticitat o rigidesa o problemes derivats de la inactivitat física. Després de l'impacte que representa un diagnòstic d'esclerosi múltiple, el que ha de fer la persona és intentar continuar amb la seva vida amb la màxima normalitat possible. Fer cas únicament d'informacions que provinguin de fonts fiables i confiar i recórrer al seu equip assistencial, que estarem disposats a resoldre dubtes i problemes que vagin sorgint.